Ara que s'ha confirmat que en primer d'ESO del curs vinent serà per àmbits i per projectes, des de Capgirem l'ESO volíem aprofitar l'oportunitat per a aclarir dubtes i desmuntar mites al voltant d'aquesta organització i d'aquesta metodologia. Començant pel més popular, l'haureu escoltat milers de vegades. Els àmbits només són adequats per a grups amb dificultats acadèmiques i comporten sempre una davallada important del nivell de continguts i de la qualitat de l'ensenyament. Bé, en primer lloc, els àmbits, si entenem per àmbits també integració d'assignatures, amb el cooperatiu i els projectes, són la senya d'identitat de molts dels sistemes educatius més prestigiosos del món. I així també s'apliquen en alguns instituts amb resultats magnífics. Si bé és cert que la majoria de vegades els àmbits s'apliquen a grups, efectivament, amb dificultats acadèmiques, però que no acaben de funcionar en aquest sentit, acadèmicament, i a més comporta una segregació per rendiment que moltes vegades, no ho oblidem, significa una segregació socioeconòmica. No només això, sinó que a més, a aquests xiquets, a l'edat de 12 anys, quan els ritmes de maduració són molt diferents, ja en moltes ocasions se'ls ha, diguem, relegat a una sèrie d'itineraris que limitaran molt les seues opcions de futur. Front a això, la metodologia dels projectes, l'organització dels àmbits, el cooperatiu, ofereixen una opció molt inclusiva, que s'adapta molt bé als diferents ritmes d'aprenentatge. En el si del grup es produeixen transferències molt interessants. Els alumnes que són molt potents acadèmicament tenen una altra sèrie de mancances, per norma general, que també són compensades pel grup. Els alumnes que tenen més dificultats acadèmiques també poden oferir moltíssim en aquesta metodologia. Les múltiples intel·ligències no queden exclosos, fan tirar endavant un projecte. I clar, el projecte el que aconsegueix és integrar diferents assignatures posant el focus sempre en la implicació de l'alumnat i en la creativitat. Anem a resoldre problemes complexos combinant diferents coneixements per a obtindre un producte final. Clar, si treballem bé aquesta metodologia, no només és que no anem a mínims, és que anem a màxims. L'horitzó s'amplia moltíssim, treballem funcions cognitives superiors, anem a argumentar, anem a connectar els coneixements amb el món, anem a connectar els coneixements entre ells, anem a eixir fora de les aules a fer també alguna connexió amb el món, etc. Per tant, no ho oblidem, el món funciona per projectes. Una empresa és un projecte, una obra de construcció és un projecte, un mitjà de comunicació és un projecte on diferents coneixements són combinats per a obtindre un producte final, o també un treball d'investigació científica pot ser un projecte. Si el món funciona per projectes, doncs anem a intentar educar el nostre alumnat en projectes, que no és ni més ni menys que la resolució creativa combinant diferents coneixements d'un problema complex. En aquest món, que funciona per projectes, de poc els valdria la memorització, perquè tenen tota la informació al seu abast en dispositius tecnològics, i tampoc els serviria massa imitar, copiar, repetir sistemàticament un procediment que nosaltres fem a la pissarra. Bé, hem intentat desmuntar alguns dels mites que giren al voltant dels àmbits, dels projectes i del col·laboratiu. Continuarem fent-ho en altres vídeos i vos animem a informar-vos i formar-vos.